PIRME, l'empresa que impulsa l'economia circular, patrocina el temps. Veiem imatges d'avui de matí des del Ponent de Mallorca, imatges de la badia de Palma, d'aquests núvols que anaven arribant durant el matí, que deixaven el cel més carregat, i tot això a l'espera de les plogudes, que de fet a hores d'ara estan afectant punts del Ponent de Mallorca, després que hagin afectat Eivissa i Formentera, deixant unes quantitats de precipitació al voltant dels 20 litres per metre quadrat. Molt bon dia, unes plogudes que han fet acte de presència, primer de tot a Eivissa i a Formentera, també amb una certa activitat elèctrica. Es veurà que les acumulacions de precipitació no han estat molt destacables, tampoc era una situació per molta acumulació de precipitació, però així mateix al voltant de 15-20 litres per metre quadrat que han arribat bastant bé i a hores d'ara encara sumam alguns litres a punts de Mallorca. Repassam les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, veiem com aquestes franges de precipitació avançaven de sud-oest cap a nord-est i a hores d'ara, com us comentava, afecten punts de l'extrem ponent de Mallorca, sobretot, on s'acumulen al voltant de 17 litres per metre quadrat a Andratx. Sembla que cap al nord de les illes costarà més pena que arribin aquestes plogudes i igualment aquesta pròxima nit podríem sumar alguns litres més, però no esperam molta pluja més enllà de la que ja hem tingut. Repassàvem els registres que manejàvem a hores d'ara fins a les dues del capvespre i encara parlàvem d'aquests registres sobretot cap a Eivissa i a Formentera perquè les plogudes de Mallorca hauran d'esperar aquesta pròxima nit per actualitzar les dades. De moment destaquen aquests 21 litres del Far de la Mola, també cap a la platja de Migjorn 17, Sant Francesc 16, com veus molt de registres entre els 15 i el 20 cap a Formentera i també mos comentaven des d'Eivissa aquests 11 des de l'aeroport, també 10 a Eivissa i més recentment ens han informat de 15 litres per metro quadrat a Sant Joan de Labritja. Per tant, unes plogudes que en general han caigut bé, no amb molta estona i que encara aquesta pròxima nit poden continuar sumant alguns litres més en el cas d'Eivissa i a Formentera, però segurament la part més activa d'aquesta dana ja ha passat amb aquests registres que veiem. Veiem ara algunes fotografies del matí d'avui, fotografies que començaven mostrant aquestes estones de sol que teníem a Mallorca, ja que encara a Mallorca i a Menorca durant el matí teníem algunes clarianes, sempre amb aquests núvols prims que continuaven i que s'han fet més espessos a mesura que avançava el matí. Atenció amb aquesta situació marítima, perquè comença a bufar el vent del sud-est i de component est, i en vista demà parlarem d'un temporal més destacable, fins i tot, amb ones que poden superar els 3 metres d'altura. Per tant, ni avui cap vespre, ni sobretot demà, no seran hores per apropar-se a les costes ni a les platges, perquè anirem bastant alterats en aquest sentit. Acabem de moment el repàs amb aquesta darrera fotografia des d'Esgor Blau. Veiem ara imatges en directe a través de les nostres càmeres, anem cap a Santa Eulària del Riu, encara tenim un cel ben carregat però ja no hi plou, fa una estoneta encara teníem aquestes plogudes que a hores d'ara ja circulen cap a Mallorca. Tot i això, després de les plogudes ha quedat un ambient més fresc, només 24 graus de temperatura a hores d'ara. Anem cap a Mallorca, anem cap al massís de Randa, en aquest indret sí que tenim núvols, de fet comprovam com hi plou en aquests moments, 25 graus amb una humitat bastant elevada, veurem si aquestes plogudes poden tenir una miqueta de continuïtat durant avui cap vespre. I acabem el repàs a Cala Torrat, en aquest cas destaca el moviment marítim més que evident que tenim en aquest indret, també amb un cel tapat, avui cap vespre mantindrem un cel molt ennigulat a totes les illes, haurem d'esperar segurament fins demà cap vespre per començar a veure algunes ullades de sol. Comentat tot plegat, veiem ja les imatges del satèl·lit Meteosat, d'allò que dèiem avui de matí. No teníem aquestes imatges del Meteosat, però se'n votam a l'isobàric. Anem a veure les imatges del mapa isobàric previst per aquestes pròximes hores. Aquesta situació encara marcada per aquesta dana que s'ha de situar cap a les costes de Portugal, quedàvem fora de la seva àrea més activa i, per tant, pensàvem que a partir de demà a migdia ja deixaríem enrere aquestes plogudes i començaria a guaitar una miqueta el sol. I a partir d'inicis de la setmana que ve destaca la pujada important de les temperatures. Demà ja notarem aquest ascens tèrmic, però sobretot ho farem entre dilluns i dimarts, moment en el qual segurament podem tornar a cercar registres per mantenir no tan elevats com aquelles darreres setmanes, però sí al voltant dels 34-35 graus amb unes nits que també notaríem seran més càlides que aquestes darreres nits que sí que havien estat bastant més agraïdes. Atenció amb el vent, amb aquest vent que s'ha de reforçar aquestes pròximes hores. Vent
que bufarà de component est. Mirau, amb vista a demà, com ha de guanyar intensitat. De fet, tindrem alguns cops forts, vent de llevant, i per tant tot això ha de tenir una afectació clara damunt d'aquesta situació marítima. Tindrem àrees de forta maror i fins i tot de maregassa demà cap vespre, així que les zones poden superar els 3 metres d'altura i complicar bastant aquesta situació pel que fa a la mà. Repassam ja allò que esperam avui cap vespre, perquè encara tenim algunes plogudes i aquestes immediates hores podem mantenir aquesta situació d'algunes plogudes, d'anar fent a punts del ponent interior de Mallorca. També ens pot quedar qualque ruixat en el cas del nord d'Eivissa, però quan passi aquesta franja de precipitacions que veiem al radar i que ens està afectant a hores d'ara, pensam que durant bona part del cap vespre no plourà. Tindrem un cel bastant carregat, tindrem vent que ha d'anar a més, però segurament ja serà entrada la nit quan aquestes plogudes poden tornar a aparèixer a punts de Pitiusas i també cap al ponent de Mallorca. Vaja, les mateixes bandes on ha plogut avui de matí. De fet, la previsió per demà l'hem dividit en dues meitats, perquè és vera que demà de matí encara mantindrem un cel bastant carregat i, com us comentava, durant la matinada i primeres hores del matí podem tenir algunes plogudes a Eivissa de Formentera i també cap a l'extrem oest de Mallorca. Plogudes més locals i més minces que les que hem tingut durant el dia d'avui. Vaja, pensàvem que serien fenòmens poc significatius. Al nord difícilment arribarà a ploure, però ja durant el matí notarem clarament aquest vent de component est que ha de bufar en cops forts. Per tant, precaució ja de bon matí en aquesta situació marítima cap al llevant de cada una de les illes. I si vos comentava que durant el matí encara podríem mantenir algunes precipitacions, demà cap vespre pensam que ja no plourà enlloc. Mantindrem alguns núvols més espessos a Eivissa i a Formentera, però en el cas de Mallorca i Menorca ja passaríem a tenir alguns intervals de núvols prims que per aventura podrien deixar passar el sol. Per tant, recuperaríem una situació més tranquil·la en aquestes dues illes, però destacant, sens dubte, com us comentava, aquesta mala mà que tindrem com a gran protagonista durant el dia de demà, amb una pujada de les temperatures. I pel que fa a l'avanç de previsió, la setmana que ve l'encetarem amb molta tranquil·litat. Encara mantindrem durant la primera meitat del dia de dilluns aquest vent, que continuaria bufant moderat, del sud-est i del component est, per tant, encara la mà aniria moguda, però a partir de dimarts la situació ja s'ha d'encalmar en aquest sentit i anirem cap a un escenari de vell nou, clarament d'estiu, amb unes temperatures que han d'anar a l'alça i el sol que ha de dominar. Per tant, ja ho veus, encara a curt termini, possibilitat de qualque ploguda que vendria acompanyada de fang i a partir de demà, migdia, recuperam sol, això sí, mantenint aquest vent, que fins dilluns hora baixa serà notícia. De moment ho deixam aquí. Avui vespre més, que passeu un bon cap vespre. IRME, l'empresa que impulsa l'economia circular, ha patrocinat el temps.